A partir de demà dilluns, TV3 amplia l'horari d'emissions. Una nova franja de programes ocuparà les primeres hores de la tarda i la programació del vespre incorporarà nous espais. Pel que fa als telenotícies, també a partir de demà n'hi haurà dues edicions. El ja habitual dels vespres canviarà d'horari i s'emetrà a partir de les 9 de la nit durant els 7 dies de la setmana. I de dilluns a divendres, a 2:45 de la tarda, una nova edició del Telenotícies s'incorpora a la programació. Preparat? Silenci, tothom? Molt bé, preparats al plató? Top. Top. Bon dia i bona hora. Aquestes són les notícies més importants d'avui. Demà, a 2:45 de la tarda, començarà les emissions el nou Telenotícies del migdia, que té com a director Salvador Alsius i com a realitzador Antoni Genés. El Telenotícies del migdia el presentaran el mateix Salvador Alsius i Mònica Huguet. La informació esportiva la donarà Isabel Bosch i Antoni Castejón serà l'home del temps. Aquest nou Telenotícies del migdia presentarà alguns elements innovadors que, sense trencar amb el rigor informatiu, l'adaptaran a les expectatives del públic de sobretaula. Entre aquests elements nous hi haurà diverses seccions fixes, com Correu Obert, una versió televisiva de les cartes al director que publica la premsa. Telenotícies del migdia també oferirà entrevistes en directe i connexions amb la redacció de TV3, des d'on Albert Viladot farà conèixer les notícies de darrera hora que vagin arribant. Aquesta nova edició de Telenotícies es complementa amb la del vespre, que en el seu nou horari de les 9 continuarà oferint un balanç informatiu de tota la jornada. I ara parlem del temps.